Avui és la nit de la vela i, per tant, en nom de l'Associació Catalana de Ports Esportius i Turístics, volem felicitar a la Federació Catalana de Vela perquè, malgrat les circumstàncies actuals, hagin sigut capaços de continuar organitzant aquesta festa tan nostra. Aquí darrere meu hi ha un bosc de pals, un bosc de màstils. Això vol dir que la vela està viva. I als ports de Catalunya ens agradaria que això continués sent d'aquesta manera, que continués havent-hi tot aquest bosc de màstils i de pals. I per això és necessari que les escoles de vela funcionin. Per tant, li volem demanar a la Federació Catalana de Vela que aquesta labor que està fent per promocionar, incentivar i cuidar de que les escoles de vela funcionin, que ho continuïn fent amb la màxima intensitat, perquè tan sols d'aquesta manera aconseguirem que aquest bosc de pals, aquest bosc de màstils, continuï sent una realitat. Res més, tan sols felicitar moltíssim a tots els premiats, a tots els nominats per l'esforç que els ha portat fins aquí i desitjar-vos molta salut i sobretot cuideu-vos. Bona nit.